Senyores, senyors, republicanes totes, sóc la Núria Benassant. Vinc de les Terres de l'Ebre en representació de les dones tortosines de l'Orde de l'Atxa. Avui, per a mi, és un retorn i un retrobament. Els orígens familiars paterns i les raïls que encara conservo dins del cor aquí a Tarragona. Agrair a la meva família paterna que ha vingut avui aquí. República, fenom de dona. Jo, la meva aportació que vaig fer al llibre és un vers d'una poetessa de les Terres de l'Ebre de l'època de la Transició, a la Zoraida Burgos, una gran poetessa, amiga meva, perquè jo, després de l'octubre, no podia escriure. Vaig estar molt colpida per tot el que va passar, vaig estar en un col·legi electoral, no van vindre, però haguéssim pogut vindre, i vaig passar uns dies que no vaig poder escriure. I quan el meu amic Jesús em va dir de fer aquesta aportació, vaig dir, tria't un vers, ara, sigues una dona, perquè les dones van tindre un paper molt important el dia 1 d'octubre. També contextualitzar que jo, quan vaig escriure aquest relat que englobava el poema de la Zoraida Burgos, portava un uniforme, bueno, l'uniforme que hi ha allò, l'uniforme era no res, una camiseta de manga curta, perquè a l'octubre, l'1 d'octubre encara feia molta calor, si us recordeu, encara no havíem deixat l'estiu, i jo anava amb manga curta, i anava amb uns pantalons texans, i vaig dir que no me'ls trauria fins que no es formés la República. I com que la República va proclamar el 27 d'octubre, doncs llavors ja vaig deixar de portar l'uniforme. Però fins llavors, per això m'ha escrit que et porto l'uniforme, perquè fins llavors, quan vaig escriure això, encara portava l'uniforme. Porto el mateix uniforme que hi havia l'1 d'octubre davant d'altres uniformes d'antiavalots. Aquell 1 d'octubre, quan el poble català i hebreu van guanyar la llibertat. La poetessa antifranquista Zoraida Burgos i Mateu va escriure el vers Blue Landscape dins de Vespres, el 1978, 3 anys després de la mort al llit del dictador franquista. En un moment de desesperança, ja que el somni d'un trencament real amb la dictadura s'havia desfet per culpa d'una sèrie d'actes violents. La violència havia desfet el somni. Diu així. Calleu l'arrel del vers. Un somni s'ha desfet. I els vidres han ferit el missatge. Ànims, no patim. Aquesta vegada els vidres no ho aconseguiran. Tenim el somni ben sencer. República és molt important.